Bona vesprada i benvingudes tots i totes a la segona edició de la taula redona per el títol Històries de la nostra història. L'any passat vam començar amb 4 persones, concretament 4 homes, que van estar contant les seues històries dins l'agrupació, tant des de la visió d'un músic com de directiu, fins inclús hi ha gent que ha sigut director. Enguany, el protagonisme, com podeu veure, se l'emporten les dones. Són 8 de les primeres dones músics. Les coneixeu a totes, més per apodos que per noms. Josefa, Maria Rosa, Pepa, Rosa, Maite, Josefa, Lucre i Maria Rosa. Estem tots molt contents que estigueu així. Jo vaig parlar moltíssim perquè ha compartit amb nosaltres i em fa molt il·lusió poder compartir i escoltar les experiències i històries en tot això, en aquesta gran família que tant estimem. Estem benvingudes i a disfrutar. Gràcies. Molt bona vesprada. Jo estic molt ben acompanyat avui. Com s'ha dit, benvingudes, jo no me sento l'únic. De moment. A mi em toca un poc organitzar el testimoni de les protagonistes que sou vosaltres aquesta vesprada i jo estic encantat de poder estar aquí. Històries de la història sorgeix perquè en un d'estos, ja ho vaig dir l'any passat, en un d'estos almorzars que fem els músics, o d'estos berenars, o d'estos dinars, o d'estos almorzars que s'allarguen al dinar, que s'allarguen al berenar, que s'allarga, els músics s'allarguen. Pues els músics van contant coses, no? I van dient coses. Ai, no sé quant. I per què aquestes coses no se poden dir en públic? Perquè són històries de la nostra història. Nosaltres no estem així per casualitat. Estem així per la voluntat i per l'esforç de moltes persones. L'any passat tinguérem els protagonistes, que alguns d'ells estan a l'accés del públic, i aquest any tenim així les primeres dones que estaven a la banda. I és molt d'agrair això, és molt d'agrair. Jo crec que el tema de la dona, i acaba en seguida, jo crec que el tema de la dona és un tema d'actualitat, lamentablement d'actualitat. I dic lamentablement perquè jo crec que sabeu tots per on vaig. Lamentablement d'actualitat. Me pareix que la dona té que agafar molt de protagonisme en la societat. Ja sabem el que passa quan els homes governen. Hauríem provar a veure si en les dones governant la cosa canvia. Hauríem provar. Canviaria la cosa. Per tant, jo només que tinc que dir que anem a fer un primer repàs. Vosaltres direu com entrareu a la banda, com isquéreu i per què. I a partir d'ahí podrem entrar en una taula redona, un debat. El públic està convidat a participar, per supost, i a contar històries de la nostra història. Perquè així tots som de casa, tots som de l'agrupació musical de Teulada i tot el que tinguem que dir segur que és sumar i aportar. Se m'han oblidat les ulleres. Maria Rosa? Sí. Anem a fer una primera passada de com entrar a la banda, com entrareu i com isquereu i després ja torna a guard per a que tots puguem parlar. Maria Rosa. Pues bueno, jo vaig entrar a la banda perquè un tio meu era músic, era com un pare més, jo no en tenia un, tenia com a 2 pares i em va inculcar molt el tema de la música. I jo, per a que sentira més que res orgullós de mi, vaig intentar
fer lo possible per a poder eixir a la banda. En este cas, este tio meu tocava el clarinet. Però bueno, jo vaig trencar mobles. Jo volia el saxo. Després ja parlaré perquè l'anècdota que tenia de lo que és el tema del saxo. Vaig eixir pues, realment perquè en aquell entonces començàvem a anar en xicons i festejàvem i tot això i també estudiàvem i bueno, ja no em motivava tant, no és que no m'agradara ja la banda ni així, simplement és que vaig pensar que n'hi havia altres coses que en aquest moment pues, en llamàvem més i entonces em vaig deixar. Molt bé. Després continuarem. Sí. Josefa? Lucre. Soc jo. Lucre? Hola. Bueno, jo recordo un muntó quan vaig vindre a l'escola dir-nos sobre l'any 71 o 72 que anaven a formar una escola de solfeig, que anaven a fer tornar la banda d'antes i volien gent jove, gent nova. Nosaltres érem xiquets, ens vam apuntar molts xiquets a l'escola de solfeig i a raïs d'ahir de l'escola de solfeig, els més adelantats, vaig anar donant molts instruments i jo no tinc ningú antecedent de músic, ni familiar, ni conegut que me l'hagi inculcat res. Em va néixer a mi. I ja està, i simplement vam començar a donar classes de solfeig, després a l'instrument i a partir d'ahir músic, un o més. Molt bé. Josefa. Pues nada, a ma casa s'ha viscut molt la música de dins, meu abuelo Alfonso ja tocava el bombo, mon pare tota la vida el requinto de menudet, la meva cosina va començar a tocar a la flauta, el meu germà la trompeta, i que tots estàvem allí dins. La Rosa i jo érem amigues, sempre juntetes. Entonces, pues això, xiquetes, també ens vam apuntar les dues juntes i ja això va ser. Maite. Pues jo trobo que va ser perquè els meus pares em van apuntar, perquè era molt menudeta i jo calculo que tindria 8 anys o una cosa així. I em van dir, t'hem apuntat a l'escola de música, tu ves i després tocaràs a la banda. I allò era com un al·licient, no? Però, vaja, no tinc... No sé, era com que em portaven ahir, no? I, bueno, tinc que dir també perquè m'ho vaig deixar, que ells s'han oblidat. Sí, no, però... És que després, no? Xirà, això xirà. Pues, trobo que la majoria ho sabeu. Jo m'ho vaig deixar perquè el meu germà tocava amb mi, al meu costat, el clarinet, i bueno, va tindre un accident i va faltar. Tenia 15 anys i jo ja no vaig ser capaç de tornar a tocar sense ell. Per això m'ho vaig deixar. I ja està. Rosa. Bueno, jo antes que res, bona vesprada, i volia donar les gràcies a Rosa i a tota la gent que han contactat amb nosaltres, que per a nosaltres ha sigut tornar a recordar i enjuntar-nos tots, ha sigut una experiència molt bona. Podeu agafar l'instrument i tornar a la banda. Ara ja està mal. Ojalà no penses que tenim algun pensament. Bueno, el meu va ser vocació, jo no tenia cap de familiar, el meu va ser vocació, m'agradava la música sempre, m'agradava el clarinet, jo tocava el clarinet i pues això ha sigut algo que ha format part de la meva vida, la música ha sigut jo diria que quasi el tot per a mi i m'ho vaig deixar perquè em vaig anar a estudiar fora a la universitat i el que passa, que el primer any encara anava a ensaiar, venia quan podia, però al final els ensaios estava mal, entonces també cada volta la cosa es feia més complicada i m'ho vaig tindre que deixar. I després he estat tentar moltes vegades perquè a fetge d'avui encara veig la banda, veig tota la joventut i de la gent que recorda dels que tocaven amb mi, que encara n'hi ha un muntó, que n'ha aguantat.
i la veritat és que encara m'aborrone avui en dia només de pensar, de sentir la música. Però bueno, les circumstàncies, pues això. Cada un té les seves circumstàncies de la vida i la vida mos conduïs, la vida Em queden els bons records que he viscut, que de veritat, i en tota la gent, la família, aquella que era una família, per a mi, una segona família. Bueno, això. Molt bé. Pepa, Bueno, què mos contes? no ho sabran jo perquè vaig que venir de família de músics. Mon pare era músic, mon Joaquín volia tocar la corneta i mon pare li va dir que no, que si volia era música. Mon pare no sabia música, però tenia molt d'oïdo. I a raïs de que entra Joaquín, entra Isa, Lucre i Emília. Ell va dir, pues yo no voy a ganar la banda. Mon pare, sí, però tu estudiaràs. De oído con yo ni pensava. I vaig que entrar. Jo recordo sobre els 13 anys vaig que entrar i els 23 m'ho vaig deixar. Això ho va deixar primer Emília, després ho va deixar Lucre, jo vaig intentar deixar-me antes, però em vaig arrepentir i vaig tornar. I una nit estava al Trópico en Ximo Sastre, que eren tots els directors, també fem el cafè antes de l'ensaio, i Ximo, per què t'ho vols deixar? Ja no estic a gust, ja em falten elles, les 3 xiques érem nosaltres. I quan vam acabar el cafè, que m'anàvem a fer l'ensaio, li vaig dir a Ximo, espera, obri el maletero del cotxe, després el 27 rotxet, te'n recordes, Maite? No cal dir-ho tot. I li vaig dir per una altra cosa, no m'has dit que entrar. Però a dia d'avui, jo sempre ho he dit, jo necessito tornar. El que passa és que ara no podria per les circumstàncies personals meues, però és una cosa que tinc pendent en la meva vida. De fet, jo toco el clarinet a ma casa perquè la meva filla el va agarrar, va estudiar clarinet, però després ella se'n va estudiar fora i ja no m'ha tocat, jo tinc jo. I farà cosa de 4 anys i vaig dir, mucha me porta el metador i tots comencem a solfejar altra volta. I jo solfejo tots els dies a ma casa. No sé si ho faig bé o ho faig mal. Això ningú ho sap. Això no sap ningú. Jo sé que no, igual que la clarineta és la primera escala, la següent ja no me'n recordo. Però jo tinc els mètodes i el tinc que guardar. Però a ma casa la música ha sigut, des que no recordo, des que tinc ús de raó, ha sigut música a ma casa. Molt bé. Però tornarem. Tornarem, continuarem. Maria Rosa. Bueno, pues jo vaig entrar perquè m'agradava la música. A ma abuela sempre he tingut il·lusió de que m'agrada la música i també perquè antes tocàvem a la rondalla, vam estar a la rondalla i no sabíem música i Sor Rosario, la monjeta que ens donava, ella ens dia tindre que tapar, com fer el mi i el pa, però no teníem música. I tot això va portar que unes amigues ens apuntàrem a la música i això, i hem continuat. I perquè m'agradava també. I m'ho repassarem bé. I m'ho repassarem superbé. Superbé. Molt bé, m'ho repassarem. I m'ho vaig deixar també per un cúmul de coses, perquè treballava, no podia anar a les actuacions, havia d'ensaiar, venia a ensaiar, els que havien de vindre no estaven, i va haver un any que estava entre 20 i 9. I al final vaig dir, o dins o fora. I va ser fora. Però m'ha passat molt bé tot el que Josefa. Jo vaig tindre un professor particular, puc dir, perquè està Simpsonet, Vicent Pastanaga, el pare de Salvador, era molt amic de mon pare i tots els dilluns em feia anar a sa casa al Raval a ensenyar-me música. I este home m'ensenyarà a mi a solfejar. Treia el llibre i totes les setmanes, tots els dilluns, feia una quiniela, no em va tocar mai, però feia la quiniela. I m'ensenyava cada dia una lliçó. I si algun dilluns volia escapar-me que no volia anar, res, alçava el telèfon així que dient «Pona'm encara Juan Alteano, la teva filla no ha vingut» i per allà corrent. I per ell vaig tindre un gran professor i em va agradar i vaig seguir. Vaig apuntar després a l'escola de música, la qual
Lucre em donava classes també. Després anaven passant-ho. M'ho vaig deixar, doncs, als 18 anys vaig ser festera, ja vaig començar així, vaig conèixer altra cosa, després a cases i vaig deixar el tio. Però ha tingut la sort de que Víctor, el meu home, tocava en la colla, al bombo, i anava a totes les actuacions en ells a veure-los on anaven. I vaig dir, saber música, quina pena no poder tocar en ells. I res, em vaig apuntar al conservatori i només vaig acabar al quart elemental, vaig entrar a tocar la dolçaina. El meu instrument era la flauta, però hi vaig poder tocar la dolçaina i seguís anant al conservatori. Estic per tercer de professional ja. M'agrada moltíssim. Però pense que és que vaig tindre molt bon mestre. Ho vam tocar molt. Molt bé, bueno, doncs taula quarta per a que pugueu dir, per a que puguem interactuar, públic, ponents. Jo crec que hi ha dues coses que... Primera, que se ho passareu molt bé. Jo crec que el denominador comú de que en la banda se ho passareu molt bé. I segona, que si no se ho haureu deixat, millor. Inclús hi ha alguna persona que està intentant, a veure si... Jo no he tornat a posar-me un clarinet a la boca des que m'ho vaig deixar. Per no dir mentira, una volta el de la teua filla, però jo no podria tornar a tocar. Podria fer, sí, un altre tipus d'instrument, però el clarinet ara ja seria impossible, perquè bueno, el callo que mos se va fer en aquest això ara és impossible tornar-lo a fer, i si ho tornàrem a fer ja seria... Sí, però els dits mentalment recorden encara soletes. Però la boca jo pense que no li trauria ja això. Podria tocar percussió. Però d'instrument de vent trobo que no podria. Vosaltres cregueu que en l'època en la que vosaltres entrareu hi havia alguna discriminació? No. La dona entre la banda? Per a res. Al contrari. Jo personalment sempre ho diré, m'he sentit arropat per la gent més major. I nosaltres, que érem les primeres que vam entrar, en ningún moment. Però no així, no així a Teulat, on anàvem a tocar a qualsevol puesto. I al contrari, ens portàvem tots en bandeja. Res de discriminació, ni una mala mirada, ni una mala xerrada. No hem sentit mai, al contrari. La gent ens ha apoyat, al contrari. Sí. Lo de malcriar, jo recorde que les majors, Pepa i Emília i Lucre, elles diuen es fascina i es fascina. I és que ho tenien claríssim. Jo estava com un poc expectant, perquè era més menuda, i bueno, però si es dia n'hi ha que fer, no sé, recordo el tema del pantaló. Si no tenim pantaló per uniforme, no eixim. I si tots els diem no eixim, doncs mos diem pantaló. Però sempre, això era sempre. Volien gorra de plat, igual que els homes, ahir sí que no ho vam poder conseguir. Ahir ens van dir, no, vosaltres una gorreta de parquet, almenys distinguir la dona de l'home. I així és com, entonces eren 15 o 16 homes i 4 xiquetes, i 5 xiquetes. Vull dir que ahí està, no? Pues nosaltres la gorreta de platet, però vam aconseguir el pantaló. Perquè si no mos fem traje pantaló, nosaltres vam dir que no eixim a la banda, i el que volien era que isquérem a la banda. I ho vam aconseguir, sí. Total, que érem les primeres dones, trobo que de la comunitat inclús, Sí. Portaven pantaló, sí. No, i dones en la banda de música, per lo menos de la comarca, no n'hi havia que portaven pantaló. estaven les de Llíria i nosaltres. Nosaltres ho vam veure a la banda de Llíria. I és que ho notaves quan anàvem a tocar per fora, és que ho notaves que la gent es quedava mirant-te. Ai, les xiques porten pantaló. Les xiques porten pantaló. Érem així un poc... Sí, perquè entonces, pues estem parlant de l'any 73, 74 i 75, per ahí. Antes Antes no. No, antes no.
el 73 Més o vaig ser la menys. banda, Per ahí. vam eixir nosaltres, el 74. pantaló, doncs el 74 o 75. Jo no sé aquesta foto de quan serà, però més o menys... Ese és de Sant Vicent. Esa és més tard. A l'any no sé. Ahir jo ho sé perquè... Eixa ja sí. Del 80. Perquè la primera que tenim és la que està al negre i és aquella que està a la punta. Eixa va ser la primera banda que es va formar ja en uniforme que vaig dir. I després l'altra del costat. És que és després. I nosaltres no havíem conegut encara el mes. Nosaltres vam entrar quan estava Pepe Del Moner. Marteller. El del Marteller. Si no se m'ha complet el que vam venir. Eso és clar. La vam pegar net. Però bueno, esta persona, este mestre també ens va inculcar a eixir un poquet, perquè ell, Rosa, Pepe Bombero i jo, van ser els 3 primers que vam anar a Calp a donar classe. Després vam anar a Alacant. Ell va ser el que I ell va ser el que va mos va fer a un nivell més professional, que mos va dir d'anar al conservatori, d'estudiar més, no? Perquè però ell va aconseguir... fins ara, jo quan vaig entrar, per exemple, l'Ucre mos donava unes classes, després el Timàs, nosaltres no, la gent de clarinet, per exemple, i solfeig, era solfeig i clarinet. Nosaltres anàvem El Timàs, en privat. i el Tomàs també era molt exigent, però després quan va entrar este mestre va dir algo ja més professional, i els més joves de cine que estàvem entonces, el germà Víctor també sé que venia, doncs me'n vam anar uns joves a Alacant, o sigui, ens vam preparar aquí i me'n vam anar a Alacant, i l'any següent trobo que va ser, ja van obrir el Conservatori de Sàvia, o estava obert, no ho sé, però jo sé que estava ja el de Sàvia i ja van començar, tots nosaltres vam ser també dels primers alumnes que ja van, com ara, que és tot més professional. Antes és els solfeig que ens donaven a l'escola i jo no he eixit a cada puesto. El que em vaig ensenyar m'ho vaig ensenyar pues el negre primer, Pepe després Nosaltres vam pegar al bot de Josep. Nosaltres vam aprendre més música ja dins de la banda que abans d'eixir a la banda. Vam eixir sense quasi saber. Però ens van dir, volem que les 3 xiques isquen. I nosaltres ni voltàvem, mereixàvem els discs pel carrer i nosaltres tot i el marcàvem el pas. Pepita, i marcàvem el pas també. Prou feina que darrere pegant botets. Però mon pare dins de casa me'n va donar perquè marcara el pas. Només teníem pendent això, les mans damunt del clarinet i anar marcant el pas. Pegaven al passador. Tocaria, tocaria una altra. Nosaltres no tocàvem els primers dies, no ho sabíem, però a la banda li feia il·lusió que eren les 3 xiques. I després, quan nosaltres a l'any de festeres, que entonces era 18, 19 i 20, podies tindre 3 anys, la banda va dir, i me'n recordo que aquí ho va dir, si les 3 al dia que isquen, quan vos toca així festeres, reina? Pues supongo l'any que ve. Si xiu les 3 xiques a la banda tira burro per la finestra. Vos té que fer una festa perquè estaven orgullosos de nosaltres. I si festeres, jo no isc. Com? No, jo no isc. No isc mai, no m'agrada. Com que no? Me'n recorde de Marquet. Pobre, que plors. Tu tens que eixir de vida, que no isc festeres. A mi no m'agrada, jo me vull anar a la banda. A les despertades, a les músiques. Elles volen eixir? Sí, jo no. I no vaig que sí. I no vam fer la festa. Però tenien una il·lusió de dir, les 3, ells només diuen, què 3 melenes portem a la... Te'n recordes d'això? Les 3? Sí, un moño llarg. Jo la punta, Lucre al mig, no, Emili al mig i Lucre a l'altre puesto. Emili anava al mig. O les 3. Però el clarinet. Està tot encara, Bueno, ara no. I tenien una il·lusió de fer una festa amb les 3 xiques, com si fos això, per a ells una cosa gran que les 3 xiques isquen a la banda. Pobrets. No ho hem pogut. Nosaltres, de fet, sí que tenim les 3, la foto en la banda, a la eixida de l'Ermita. I si me'n recordo que com es toca la festera després? L'any que ve o l'altre. Nosaltres vam ser les primeres festeres de la banda. Nosaltres 3. Sí, i Emili i jo veiem segut antes. Sí, tu també. Però vosaltres sí que vau eixir festeres. Sí. Però vau celebrar en la banda i tot o no tenim No tenim foto en la banda, doncs ens fem la foto el dia Sant Vicent. Ai. O les fotos esporàdiques. Jo tinc fotos a la banda, tinc fotos de festera amb Pepita vestida de músic,
son pare, el Salvador, també en tinc, però perquè, no saps, però així en la banda i festera no, però jo vaig ser festera. Sí. Tu sí. També. Bueno, nosaltres, la meva superamiga, perquè serà sempre superamiga, una feia una cosa, l'altra tenia que fer-la precís, anaven sempre al duo. Vinc a dir-ho perquè no va arribar a anar al conservatori, perquè antes, pues, la veritat, nosaltres no, després les altres, Rosa i Maria Rosa sí que vau anar audit a Xavi i això, però nosaltres teníem mestre particular, li diuen el Timàs, Vicente Mas. I jo recorde lo de que he dit antes de trencar molde, perquè resulta que quan ja tenies el mètode eslava, que ja tocava agarrar instrument, pues ahí va vindre un poquet al lío, perquè resulta que tenies que agarrar els instruments que estigueren ahí. I el que més aniria eren clarinets. Entonces jo vaig dir, no. Jo em va preguntar el Timàs, tu què voldries fer? Què voldries agarrar d'instrument? Jo li vaig dir, jo, el saxo xicotet que eixia lo de havia una vez un circo, el de Gavi. Li vaig dir en aquestes paraules, el de Gavi. I va dir, era un home que tenia una veu molt, jo penso que la majoria l'han conegut, i quasi xillant, això no pot ser, el que necessites que agarrar és el que n'hi hagi, o bé flauta o bé clarinet. Jo vaig dir, pues mira, saps què li tinc que dir? Jo, molt joveneta, perquè ara no recordo bé l'edat que van començar així, però jo calculo sobre 10 mos deguem apuntar i als 11 vam iniciar a la banda. I jo li vaig dir, pues mire, senyor Mas, no li vaig dir, Vicente, jo me'n vaig cap a casa. Jo el que vull és tocar el saxo. I de fet va ser la primera dona que vaig agarrar el saxo en teular. I em va dir, no, tens que agarrar clarinet, el que n'hi hagi. Jo vaig dir, pues mira, adiós, sant del montante, i me'n vaig cap a casa. I el Timàs, darrere de mi, va vindre a casa perquè anàvem a classes a particular i mos coneixien del poble. Mira el que m'ha passat, que podria agarrar el clarinet. Jo, Timàs, que no tinc que tornar allí si no aconsegueixen el saxo ese de Gavi. Eixe és massa car, eixe no pot ser. I jo vaig dir, pues si no pot ser és l'altre, que és el saxo alt. Bueno, ho pensarem. I va parlar, trobo que li diem, Pepe Mulet, el primer mestre que va entendre, molt van reunir i ma mare, veges tu, això és massa gran per a tu, amb les tu en això tan gran. Jo baixeta i joveneta, jo vull el saxo, siga el que siga, però tinc que tindre saxo. I total, que van arribar a un acord i van dir, tu tindràs saxo. I definitivament vaig agarrar el saxo, o si no li vaig dir, mire, jo me'n vaig a ma casa, tu que tens que anar ni pensar-ho. I al final vaig tindre el saxo, que és la il·lusió més gran. La veritat, de fet, ha pensat, passats els anys, que trobo que em vaig arrepentir una micoteta d'haver-me deixat la banda. En aquest moment era un moment de deixar-me, però després sí que ho he pensat. I de fet, cada volta que passa la banda, en cada festa, en cada cosa que hem fet, a mi m'he posat la pell de gallina. I el que vol dir és que això ho tens dins, per sempre. D'alguna manera intentaré fer coses relacionades amb la música, i de fet sí que les faig. Però tocar el saxo ja fa moltíssims anys i no sé si me'n recordaria. Les mans, possiblement. Possiblement sí. Però jo penso que és en este moment, perquè jo penso que si començàrem, ens agarraríem. Això no s'oblida. Pense. Bueno, això és la meva història. Molt bé. ¿Qué pasaba? Que me contaba alguna que vos tiraven de l'assaig? Ah, això m'hemos castigat, a mi m'ha tirat a voltes també. Però jo dia, no, jo no me'n vaig fora. Anem a deixar clar això, perquè això si passa ara, possiblement el que el tiren és el director. També estem parlant d'altres temps. Però és que si ara tires a un músic de l'assaig, te denuncien. Ve la policia i te tiren. I nosaltres ja pensàvem en això i no m'ho anava. A mi
castigaven a l'hora de l'any. Què passava ahí? A mi castigaven a l'hora de l'ensaig, no. Antes, a l'hora de la classe, de l'escenari en una caireta, cara a la cultural, que mon pare estava jugant les cartes perquè mon pare em deixava. I em sentia de les cales. Plom, plom. I a veure, polis. Agarra la caire i puja dalt. Ara mateixa. No posa. I ja la teníem posada sempre. Perquè com contestava. I el negre era molt amic de mon pare, de fet ell va dir que teula per mon pare i els molls. Ho sabem tots. El primer sueldo de la primera banda de música quan es va tornar a formar, els primers mesos el pagava mon pare i els tres molls. I quan s'acabava l'ensai, els molls, mon pare no, que no tenia cotxe, s'anaven a portar la nena. Ells venien al tren, Pepe Moll estava de consellal a l'Ajuntament, però ningú havia pensat de muntar una. Ells el portaven entre ells, però no tenien diners. Entonces se'n van anar els tres. Pepe, Juan i mon pare se'n van anar a parlar en el negre, perquè es coneixien de músics que quan tocaven a l'orquestra. I se'n van anar a parlar en ella, l'home, que si no havien diners per davant, tu vine, que no faltaran els diners. Acuerden un sueldo, i entonces van començar a tirar a Guerra d'ell, a tots. Però el sueldo, com havien anat els tres a per el negre, el haurem de pagar ells. Hasta que Pepe Moll, passats uns mesos, van dir això, no pot ser així, nosaltres quan cap ell, ells s'anaven a fer mercat, s'alçaven a les 4 del matí, acabaven a l'ensai i s'anaven a venir a portar-lo. I diners, en aquell entonces no estava ningú bé, us millor que altres, jo parlo pels meus, per mon pare, no estaven bé. I Pepe va aconseguir que la subvenció, el sueldo del mestre de música era de l'Ajuntament. Però com el negre jo li tenia més amistat, perquè l'havia vist 3 voltes, doncs jo em pensava que a mi no m'havia de fer res. I com el dia jo li contestava, doncs no li se va acorrir res més dins. Quan va pujar per primera volta en la caire, castigat ahir, i mon pare entonces estava jugant. A la partida, i és que encara me'n recordo la tauleta on estava mon pare. Mon pare se'l sabia fer així. Però jo quan ja ho sabia, l'endemà jo apenas entrava a classe i em posava la cairada. Que em tocava, que no em tocava tota la magistàcia. Era una idea, vosaltres xerreu i els clarinets. Eren fons, Passa, no? Més de 45 anys. Pues era una escala. És que el nar darrere de tot, com que té moltes converses. Jo tenia gana d'així, però clar, jo no tenia que anar a ensaiar, com encara no tocava ensaiar, i em quedava dins de casa, i mon pare i mon germà que s'agrada jo. Pues em vaig dir que quedava dins de casa. Pare, puc anar a l'ensaio? No, que tu no toques. I jo vaig que sentir-ho, que tu no toques. El que volia era anar que estava ella. I entonces després ja apareixia. Però la veritat és que em feia molta il·lusió així amb mon pare, el meu germà i els 3 vestits de músic de casa. Molt. Fotos que em vaig fer els vins. Però no les tinc, i sé que estan. No sé si les tindrà per aquí. Els 3 carrer amunt, i per allà ens van fer una foto els 3. Pues ma mare també sempre ho anomena. Quan eixia mon pare i el meu germà i jo de casa, s'assomava al balcó a veure-mos, diu que li encantava veure-mos quan m'ho anàvem, els 3. Sempre ho anomena. És que és bonic, veure. És orgull, homes, i nosaltres de que molt veguérem també, perquè quan passaves a lo millor que fèiem el desfile per a la plaça, ves els teus familiars i és que t'omplies, mogolló. Jo, Alfonso, que te se queden. Tocava el triangulet, sí. Però a tocar la trompeta van eixir els 2 al mateix dia, ell i jo. Pues Alfonso, el meu germà, als 4 anys tocava el triangulet. Era la gràcia. I clar, per a fer-li el tratge era l'Ajuntament, van anar a l'Ajuntament vell. Què va passar? Pues el vam posar damunt de la taula per a fer-li les medides. I Benito Marsal, pobre, que era entonces policia municipal, diu, en la vida visió
cap de músic que per a fer-li el traje que el posaren damunt la taula. I diu que tot rient. Després ja va estudiar solfeig, tocava la trompeta i... És que en la primera etapa de l'escola de solfeig moltíssima gent es va apuntar, però bé que tota l'escola, els xiquets, xiquetes, tots. Gent que ja més major, que havies començat a treballar ja, també. Van anar deixant-se molta gent també, però era la novetat, aquí no havia hagut una escola de solfeig mai. Anàvem a la cultural a donar-les alguns dimecres i divendres, i a partir d'ahir, però que moltíssima gent es va apuntar, els xiquitius, com els germans meus, els van anar deixant-se molts. Jo trobo que si tots hagueren continuat, jo hauria sabut. Sí. Josefa, parlaven els clarinets, dies? Sí, xerraven molt. Jo estava allà al mig al costat de Requito. Continua, això continua. Això va... Jo les tenia d'enfront, però i cai mare, veia com anava el puro allà. Elles no s'esperaven. Elles tiraven la pedra i amagaven la mà i tocaven a mi. Guapo, dic que ja. Jo tenia mon pare, que tocava aquí, mon pare estava allà. Ui, toca. Tocava tot. Tenia mon pare aquí, vull dir, aquí tocava, aquí va començar a tocar tots. Perquè eren tot dones, m'ho posaven així totes arrimaetes en els 3 nivells que eren i clar, i menuts que eren, doncs allò era tot un... Quan éreu en la banda, en aquella època? En aquella... No sé, quan jo vaig entrar, mira, la foto esa, per això serien més o menys, no sé si faltaria algú. 25 no seríem. 20 i pocs. Al principi, 15 o 16. Pepe ho sabrà. I després... És que la primera que hi ha, Al principi quan vaig així molt poquet. Pues al principi estava de Clarena, estava Salvador i jo. No dic després quan estàvem nosaltres. En total, un poquet, en total serían pues cuando mucho 18 o 20 menos. Anem així. També me'n recorde quan vam començar a tocar la primera volta que vam ensenyar el paquet de xocolata. Això me'n recordo. I no així, primer pegava el bombo i després els plats. Llegàvem ahir, vam dormir. I li tocaven doncs el bombo i els plats. El bombo, Severino. Marchena, els plats. Marchena, els plats. Morà, la casa. De mon pare. I plegaven allí no així. Els trencers. I mon pare em dia, prou! I mon pare no sabia música. Vostè em deixa que els ensaio? I es posa mon pare davant d'ell i es comença mon pare a dir al bombo, tu fes pum i la deixa. Va ser un poquito de i era de oído, que mon pare no sabia música. No sé mai. Però era la sua vida. Però mon pare no sé mai, però me'n recordo això. Se ni que li vaig pegar. Perquè no passarà la massa de bombo i tot expulsar. Hi ha un muntó de voltes que no lo sabe, És que sí. Hi ha un muntó de voltes que no lo sabe. Severino... Sí, però això ni li va tocar a mon pare el cap per clavar-se al mig. Va tocar la massa. Sí, Severino tenia el temperament. I Morant cascava, I mon pare estava al mig. No cal dir res més ja. El pare sí que sabia moure, que tenia la partitura davant. Mon pare no sabia llegir música. Mon pare veia que quan era una cosa negreta era un palet. I quan tenia 2 puntets eren 2 palets. Però no li s'escapava res. Però música, mon pare, tu li dius, pare, solfeig, jo no sé. Jo sé que si n'hi ha 2 tinc que pegar 2. I si n'hi ha 3 tinc que pegar-ne 3. Però quantes voltes, això no farà molt. Joaquín estava dalt ensenyant i te vaig fer. I ha fet una nota malament. De oíd, tenia molt bon oíd. Era músic d'oïd. No en sabia més. Però l'elles també compten. Ah, claro. Però pensava que el Joaquín va dir que volia apuntar-se, mon pare li va dir, d'oïd quan jo no. Tu si vols estudiaràs música. Mon pare deixava el camió a mitjà d'esprai i portava Joaquín amb ella. Per cert, tenia l'R6 ahir, deixava el camió i Joaquín, tot valent, encara avui valent, agarra els mètodes i se'n deixa dalt del capot del cotxe. I entra la trompeta i ho entra tot. Es feia tard perquè mon pare tenia les hores comptades, arrenquen el cotxe i se'n van per al tia. Reren el tia, duies mètodes.
I els mètodes... No sé qui va passar, no va passar i van... Va replegar. El van arreplegar. Va arrencar i ja passava. Els mètodes van quedar a taula. Sí. No fa molt també vaig quedar en conserves boquilles. Com ho saber? Perquè som riques en aquell entonces encara més. Però els pares feien molt de sacrifici. Feien molt, era tot això. I ara vosaltres com veu, quan veu a la banda que som, potser fem concerts de 70, de 80, fem ensaios de 20. Has plegat alguna volta no ensaiar? Has plegat alguna volta no ensaiar? Jo crec que no. Pues vosaltres sí. Ha fet ensaios molt anorèxics. No, vosaltres sí. Que no ensaiar. No n'hi ha. Només estan No, era completament diferent. Ara veus la quantitat de gent que sou, ara som professionals, el bé que soneu, és totalment diferent. És un orgull. Nosaltres, recordo un concert que vam fer al cine, se'n recordeu? No, és plan de risa. Allí em va agarrar una pena. Érem 10 persones de públic. Érem els músics i hi havia pares que ni siquiera els pares havien estat al concert. Va ser depriment. I era que els fèiem a la Cultural i vam dir anem a fer-lo al cine a veure si cine canvies gent, perquè a la Cultural com havia gent fent-se el cafenet entraven dins a sentir-nos, però al cine no va vindre, no rigueu, és que no havia cafè, però eren la banda dalt de l'escenari tots en una il·lusió de muerte i mos fèiem a les 2 primeres files 10, 12, 15 persones tot el mes. Vam tocar, però va ser depriment. Era depriment. No havia la motivació d'avui. No. Va haver una etapa, sí, que vam tindre un boom, però la gent prou, no sé com dir-ho, mantenim-nos els que érem, no eixim gent nova com ara cada any. Ens vam mantenir una temporada els que érem. A partir de... jo ja no estava, després vaig notar que la banda va anar evolucionant i cada any veus xiquets que van eixint i veus que la banda va cada... I és una banda que no n'hi ha, perquè no fa massa que em vau fer Benissa, Gata, vosaltres, Teulat, con la de Teulat no n'hi ha. Sona com ninguna banda de... veritat, no és per... però és veritat. En aquella època és una satisfacció tremenda veure-vos passar han anat plegat. És una satisfacció. I si servit d'algo el nostre jo sí, perquè mateixa veig a Laura i Laura fa tu em vas ensenyar, veig a Maria José, tu em vas ensenyar, i pues jo no sabia quasi, pues apenas vos posava els dits al puesto, com posar la boqueta, algo de solfeig, però no podia fer més, i ara sí que és veritat, i estos dies últimament ho penso i dic, pues algo hauré fet, aquest punt sí que l'he posat jo. També. I vull dir que amb un munt de gent que està avui dia encara en la banda, jo he posat aquest puntet. Però no massa, perquè jo era el que sabia, era el que m'havien ensenyat així. Jo no he anat a conservatori, jo no he anat a cap de puesto. M'han ensenyat els professors que tinc d'estil. No anaven professors tampoc. Nosaltres era el mestre. No havia res més. Quan el negre estava el meu cunyat Pepe Lorgue, també l'ajudava a donar solfeig. El Quimàs, després quan ells ja no estaven, nosaltres donàvem classes més jovenets i ajudàvem, era com una... Però nosaltres no hem sigut de conservatori, l'època nostra. I el poquet que podíem, que ens havíem ensenyat, vam poder aportar a lo que és avui. I jo, sí que és veritat que ara vos mire i veig a Laura, veig a Maria José, veig a Vicente, veig a molta gent, i dic, sí, que ha posat jo aquest puntet, sí. Sí que l'ha posat. Hi ha molta gent que ja no està tampoc. I tots, perquè, perdona, que vull anomenar també sí,
l'etapa que no teníem director de música i gràcies a Salvador Sí, Oliver, sí. que es va posar ahí sense saber de direcció, va fer que la banda es mantinguera i continuara, si no, avui no tindríem banda. I aquest puntet també volia escriure. Com va ser quan se van aquí? Va vindre una que jo no vaig conèixer, que va estar un mes. Sí, militar, que era militar. Sí, I gràcies a Salvador es va mantindre. I després va entrar... Després va entrar Joaquín Sastre. Joaquín Sastre va ser quan es va... A partir d'ahir vaig anar... Jo ja no estava, m'ho vaig deixar en la temporada de Joaquín Sastre, en l'època de 83, per ahí. Encara vam estar en ell. Jo vaig estar un poc i després ja m'ho vaig deixar. Jo també. Però clar, també ens ho vam deixar sobre els 18 anys. Més o menys, quasi totes. Jo tenia 22 i 23 anys quan m'ho vaig deixar. Deguera estar 10 anys. Sí, vosaltres vau estar més. 10 o 11 anys vam estar. 10 per ahí. Anava a dir, Maite, que jo he tingut la sort, tinc la sort de dirigir a una de les teves filles. Tu com veus el tema este que estem parlant, no? De la banda? Com ho veus? L'època en la que tu estaves, l'època que n'hi ha ara? Esteu dient que hi ha un canvi substancial? Prou. Pues, home, jo d'entrar veig molt de professional a la banda. Els xiquets, els jovens, tots, o almenys ho intenten, acabar elemental, començar professional, allò, entonces era impossible. Impossible no, perquè elles ja... No, elles van començar algo. Però nosaltres, o Joaquín, però nosaltres, vull dir, era com... Era per distraure-nos, no un poc, era per passar-ho bé i perquè ens agradava molt la banda. La diferència que veig que ara és que són músics, de veritat. Que no toquen només un instrument, poden tocar diversos. De fet, ahorita ho vaig demostrar. Són músics. I la sort que tenim també és de tindre el conservatori, si t'ho vols, això fa molt. Perquè antes nosaltres, per a poder aplegar a Xàbia o a Calp o a Alacant, els pares no ens podien acompanyar. Te les tenies que veure i buscar autobusos, trens, o a veure com m'aplegui Xàbia tan proper que està. A vegades està molt Vespinos anaves. I què vas aguantar? Pues 2 anys de conservatori, no podies més. Al final tu deixes i es posen el que hi ha. I ara, claro, ara ells ho tenen dins del poble. És una manera d'ensenyar música dins de casa. I antes també penso jo que es veia més com una afició, no? Sí, ara ja no és només sí, això és el que deia jo, sinó que és també una manera de viure. Sí, és totalment diferent. La gran sort de poder-la fer així. Que quan em volia comprar-se un friscorno i mon pare li deia no, perquè no tenia diners per comprar-li un clarinet. I la Brina diu, tu m'has comprat un friscorno? Vine-te'n a treballar amb mi mestre. I Joaquín se'n va anar a treballar amb mi. Se'n van mon pare i Joaquín a Gandia. I Joaquín li va dir a la seva Brina, no em pagues. Totes les setmanes no em pagues. Quan t'acabes la temporada, em dones els diners, jo agarro els diners i bueno, aquí si m'es paguen m'estic gastant. I quan va acabar la temporada li dones diners. I se'n van a Gandia, mon pare. I quan torna Joaquín portava uns ulls rojos de plorar. Joaquín, com te les comprat d'anar? No me les comprat. Te les comprat? Per què? Perquè em falten 1.000 pessetes i el pare no me les vull disposar. Diu que treballa més. I Joaquín se'n va seguir, no? A dir-li, que li faltaven 1.000 pessetes. I mon pare no li les va voler pagar. I Joaquín va tindre tot el camí plorant i se'n va millor de Gandia per aquí sense instrument. I se'n va a casa Brina i diu, jo que aquí siga, jo vaig a escola, però quan vinc d'escola vinc a treballar per guanyar-me les 1.000 pessetes que em falten i vull comprar-me un friscorno. I em diu, que ton pare fet això. Demà agarra el cotxe i m'ho jo i tu tens un friscorno a casa. No ho va fer perquè Joaquín li va dir no, perquè mon pare capaz que m'expulsa del sopes. Va tindre que treballar amb les praes per a guanyar-se les 1.000 pessetes quan les va tindre a dir, pare, ja tinc els diners, anàvem a Gandia a treballar. Vam fer 2 viatges, Joaquín li va portar l'instrument, però no recordo el que va plorar. Ara és molt més fàcil. En aquell entonces, no? És així, no? No, instrument propi en tenien pocs. Sí.
teníem instruments que mos deixaven la banda. Jo crec que es comprava també de segona mà. Jo també, la boquilla ja... Jo tenia el meu primer clarinet, era una cosa... Feia una olor allò de vell, les tots es desfeia a trossos, era una cosa, jo no sé allò d'on vindria. Jo puc dir que jo el vaig estrenar de la tenda de José Tenadés, vaig comprar els instruments i mos van donar novets. Mos van ensenyar a muntar-los, desmuntar-los, netejar-los. Jo el tenia impecable, arribava a casa, el desmuntava altra volta, el tornava a netejar, però novet. Jo no sé qui va heretar el meu. Pot ser tu? No, perquè després, quan deixàvem la banda, teníem que tornar a l'instrument. Jo sí, tinc la boquilla, tinc les canyetes, però l'instrument el va heretar algú. Jo cap al final em van donar un instrument que era un poc algo més decent, però al principi tocava, el meu tenia un tornillo travessat que algú li va caure o algo i el van reparar allò en un tornillo i vull dir que els sons encara quan hi trem entretenien, el saxo sobretot, quan me'l van donar també era un saxo i en casa comprar un instrument. Després ja vaig tindre la sort que me'n van comprar uno nou. No sé si deguem passar quizás un any, 2 anys, vaig tindre un saxo brillant, de veritat. I el vaig estrenar. Que després, no sé qui el deguem passar, possiblement degué ser a Maite, no? No, perquè jo vaig començar en uno que me'n recorde que també era vell i la maleta era així gran, pesava, tenia, jo crec que ho va deixar la planxa, tenia la marca de la planxa i damunt de l'estudi, i era un saxo... Sí, bella mundo era, però bueno... És que quan es començàveu, us donaven l'instrument i després donaven el nom. Jo en això no ho vaig tindre, jo no vaig tocar un instrument vell, jo ho vaig tindre novet, de casa. Acabet de comprar. La il·lusió nostra és que antes també, penso jo, no sé si esteu d'acord amb mi, és quan mos tocava que mos llogaven per ahir, això era la il·lusió més gran que... No anàvem a Can de Puesto. Que no podíem ir a Can de Puesto, la capa era a Ramiro, en paz descanse. El Ramiro Mare, si no... Com heu quedat? I sempre preguntant-mos, era l'orgull, important-mos al puesto i... jo què sé, fent córrer, i ella ahir hasta última hora ja l'autobús per la cara. Quan veníem de luego les curves, les maravilles. I veníem, mira, està degradar molt la música i fer el que fem, perquè la veritat és que tots els que esteu així sou músics, la majoria, pues quan fem així uns dies de moros i cristians, els peus plens d'ampolles, els labios inflats, t'ha degradat moltíssim per a poder estar ahí i seguir, i més contentes que un 8. La veritat que sí. La temporada que no podíem eixir ja ens faltava algo, perquè d'alguna manera també és una manera de conèixer molta gent, ja dic que antes no és com ara, que ara tenim accés a un muntó de... tots tenim cotxe i tot, però antes, pues no. La única manera de la eixideta a l'escapaeta era pues eixa. I recordem alguna cosa. Hem conegut molta gent. Molta gent, sí. Hi va haver una temporada que es va fer la banda de la Marina, que anàvem a ensaiar a Xàbia. Ahí ja no estàvem nosaltres. Jo que no havia... No, pues, i anaven els diumenges a tocar, a ensaiar a Xàbia, un almacén. Sí. I clar, coneixíem, i anava gent de Dénia, de Teulà, de Gata, de Ondara, de Xàbia, i vaig conèixer molta gent. I damunt en les eixidetes també cobraven una micoteta, pues... Jo no. Jo a la meva època recorde que anàvem a tots els llocs, però anava tot, la il·lusió nostra era, ens van dir,
si arrepleguem prou no sé què, anirem a Alemanya. Érem els primers que vam anar a Alemanya, no? Trobo que la primera associació cultural que vam fer l'intercanvi. La coral, però... No, trobo que nosaltres vam anar antes que la coral. Sí. Sí, nosaltres vam ser els primers, si no m'enganya jo... No, primer va anar Primer va anar la delegació de l'Ajuntament i la coral. I la coral. Sí, jo trobo que la coral havia anat després, però bueno... Va ser al cap de poc temps. I entonces nosaltres, clar, tot el que arreplegaven de totes les coses que eixien era per al viatge. I a l'any següent va anar també a Itàlia, també a l'agermanament en Teulà, i vull dir que ha sigut un disfrute, han disfrutat de la música, de la companyia... Em contaré l'anècdota d'Alemanya, perquè això va ser... No, totes no. Es pot contar. Jovenetes. No havíem eixit de casa del poble. Aquesta anècdota implica totes les que esteu així? No. Jo era la més menuda. Alemanya i Itàlia jo era la més menuda. Totes no. I resulta que quan t'apleguem, bueno, després la il·lusió de pujar a un avió i tot, era tot nou per nosaltres. Quan t'apleguem, mos porten a un hotel. Uau, quin hotel! No era gran ni res, era com una casa, però clar, en la vida havíem estat a un hotel. Tenia baix piscina d'eixes climatitzades. Tots. Era novetat. Ens han deixat el banyaor i tenim piscina, però si sí feia fred i no mos han dit això. Bueno, tot era a escales amunt avall mirant. Però és que entrem a l'habitació, uau, un lujo, una habitació xulíssima, i mos veiem. Sí, però és que mos veiem els plumíferos, Nòrdics. Aixina blanc, sense funda ni res damunt del llit. Aixina de gras. Aixina. I pegant-li voltes a l'home. I això, pa què serà? I mos tiraven damunt. Ai, que blanc! Què mos trobem? I va entendre que al plumífero, al mig del Pacífic, no sé què era. I allà vaig dir, quan va pujar a la Sant Demà, la dona, a fer el llit de l'habitació, mos tornem a veure. I vaig dir, això que se pot dormir. Jo era que envia uno ara. Nosaltres que estàvem allà dalt a la muntanya, nosaltres que estàvem allà dalt a la muntanya mos van ensenyar. Sí. A la Sant Demà la dona mos va ensenyar a desplegar-lo. Perquè ells s'animen, no tenen els casos. Sí, és que ocupava la meitat, ocupava només la meitat del llit. Ocupava només la meitat del llit. Entonces no trobaves allò que no estava pegat. Pues jo me'n vaig anar sense saber que es desplegava. Nosaltres a la Sant Demà la dona es va donar compte i mos va ensenyar, el va desplegar i van dormir ja amb els peus tapats. El primer amb els peus fora. Portaven un trajín amunt i avall, de la piscina, un jaleo pels passillos. Una miqueta d'amistat. I se'n recordeu que volíem eixir a prendre alguna cosa, veure algo pel poble, un baret o no sé què? En el viatge? En el viatge a Alemanya. Alemanya. A l'any 83. I allà que eixim, i no havia un ratolí pel carrer, una cosa. I eren les 6 de la vespre i no havia ningú. I què fem? I res, i pegant voltes. Al final entrem a una espècie de pub que havia 4 o 5 persones molt majors i mos quedem mirant allí un silenci allà dins i nosaltres que anàvem amb caneta de festa i obrint la porta i veiem allò tornem a tancar i vam muntar la festa a l'hotel. Normal. Alemanya amb Espanya. I tots, que avorrits que són aquí, que avorrits.
festival que vam muntar de tota la... va estar molt bé. La carpa esa allí es posaven bé. No ens enteràvem de res. Que no durava hasta l'hora que durava, però de dia disfrutàvem. Disfrutàvem. Nosaltres també, però ells també. Un festival de bandes o alguna cosa de tota la, no? Recordo jo de corals, tots els trajes típics de totes les bandes de cine també de la zona. Això a Alemanya? A Alemanya, sí, nosaltres vam anar... Per trobar que era així. I et veig a Itàlia, també? Anareu vosaltres? Jo no. ¿Alguna anécdota contable? Contable no. Que se puga contar. No, en Itàlia trobo que no hi ha anécdotes contables. Són totes incontables. Sí. Després, quan venen així, venen una nit a ensaiar. Jo tenia el 127, llavors tu la gent que cabia tot el 127, i quan acabem, Lucre, Michael i jo. I darrere no sé què portava, dins el 127. I els instruments, xicos, darrere maletero, que tinc cotxe, no pariu! I a la curva de la venta, frene, tot. Paren el cotxe i mig a mig, però com si no haguera vingut ningú. I tots replegant l'instrument. Això, dins el 127 ho han fet en els italians. Però a voltes ara ho penses i dius, bueno, si arriba vindre un cotxe darrere. De nit, quan acabem l'ensai, ho monem al capità. Bueno, això també era bo. És un punt de referència nostre. No, el punt de referència... Això també era bo. La nit que Severino li se va reventar la roda del cotxe i anava en disc a la curva després de la Fontsanta, que va entrar en el 124 l'enxera que tenia, groc, obert. Nosaltres volíem anar i no teníem cap de pare, que mos portava mon pare. Bueno, mon pare m'ho devia portar. I no li agrada dir mon pare pensant que no i nosaltres volem anar, i nosaltres volem anar. Nosaltres volem anar a dinar, nosaltres anirem. I monella, com que tenia pressa, i gira la curva de la Fontsanta de l'altre, marge. Vam dir a la roda de nau, però no mos portava, nosaltres érem unes malcriades. Unes malcriades. Jo el primer dia de falles m'ho passava pipa, després ja no, perquè venia mon pare. Que vas anaven elles a suar i elles. Però el primer dia, el segon normalment sempre tocava alguna cosa. Però el primer dia, com si mos haurem escoltat, pues Déu, pues la il·lusió que teníem i sí, realment del poble. Claro. Hi ha moltes coses molt boniques que hem passat. S'acabava l'assaig i me n'anàvem de festa tots. Sí. I el Ventaparra a sopar xulles a les 12 i a la 1 de la nit. Mare de Déu santa. El Pepe? Pepe està calladet ahí. A veure què diran estes. No les direm tot. Nosaltres ho disfrutàvem. Vosaltres vareu coincidir? Totes en la banda? Vareu coincidir? Sí, després sí. Poc de temps, perquè jo vaig ser de les que estem així, la primera, Emília i Isabel, les tres, després Pepita. Quan Josefa pràcticament va entrar junt amb... Xaro? No, Xaro i jo vam entrar després de vosaltres. Poc de temps. Pues a lo millor un any o això. Sí, o menys, sí. Però que sí que hem coincidit totes juntes. Sí, que hem coincidit 3 o 4 anys o 5 anys, el més. Després, quan van anar a la Falla de València, en l'habitació nostra, estava Rosa. Ahí estaríem totes. Rosa, per cert, el va agitar i va dormir. Jo vaig dormir perquè jo tenia 10 anys. La meva superamiga i jo m'ho vam passar la nit en la xarra que xarra. Nosaltres també m'ho vam passar bé. Nosaltres m'ho vam passar. Era una habitació que dormíem, la de València. Ai, la tensió, una tensió. El cuarto de seu teníem al pasillo. Tu creus? Dime, rei. El canyís. Però dormir, no sé si vaig dormir. No Ens vam vaig passar la dormir nit ni vaig de dormir. Jo no vaig deixar dormir. Trobo que a partir de com vam vindre de falles va ser quan també esta setmana. Trobo que mos va prendre avorrides. Direu com era la pensió aquella? Que, bueno, cansadíssimes com estàvem i ganes de gitar-nos i mos veiem allò.
que no sabies quin color eren aquests llençols i no sabíem on tirar-nos i què fer, i al final en la camisa ens van llevar la camisa, la vam posar damunt del coixí per a poder apoyar per lo menos al coixí el cap. I a la SEO? A la SEO no vam anar. No, que vam anar. Diries tu que no. Prefiero que vaig dir que fer esa nit vaig dir que anar a la SEO, perquè tenia jo. No me'n recordo com estava, però anar... Jo vaig fer un intent d'entrar allí i me'n vaig anar, perquè allò era... Vaig anar perquè tenia jo. Mos van portar a una pensió... Se donava la benvinguda de la noche. Damunt quan entrava... Això ha sigut el pitjor que hem viscut, lo de veure ha sigut boníssim. No, però això també ha sigut bonico. Això és l'únic que mos vam passar de viure molt. I passamos-ho bé. I la eixida a València, no va ser poc. I sí. Anem a veure això i parlem, perquè si no des de casa no mos escolten bé. A veure, com està el tema això del... No, l'eixida de València va ser quan van anar a les Falles, i ens van trobar la pensió i, mare meva, això, tenim que dormir així. I ella, la meva amiga, jo no dorm, jo tampoc. Venia Rosa amb nosaltres a la nostra habitació, crec que n'hi havia un llit per a totes, si no recorde mal, i un lavabo dins del mateix. Però clar, allò feia molta olor, és com si haguera moqueta i això per temps feia olor i no podíem de cada manera. I molt vam passar per la nit en vela, xarra que xarra. Rosa va dormir. Rosa sí que va. Jo tenia 10 anys, no recordo tant. Mai que estava amb nosaltres. Jo patia pel meu germà, pobre. No sé en qui estava, no recordo en qui estava. I jo pensava, pobret, en lo menudet que és ella. Me'n vaig vindre a casa antes d'hora. En tanta bruta. Tenia que haver passat una altra nit i no la vam passar. Va ploure, històries que vam passar, vam agarrar l'autobús i va a casa. La falla es va quedar, els fallers es van quedar sense música. Crec que la banda encara no ha cobrat, Pot ser. Devia de penjar, no? I hi ha algo que degueren coincidir també un 9 d'octubre que vam anar diverses bandes de la comunitat. Se'n recordeu? Va ser el 9 d'octubre. Que vam anar a la plaça de Bous de València. Eren totes les bandes de la comunitat, una concentració. Anaven tots en pantaló blau marino i camisa blanca i havíem ensaiat concretament una peça, cada un al seu poble, i aquest dia anàvem a tocar-la, tots allí i érem... Sí, això no ho recordava jo. Ara tornàvem músics. I una experiència molt bonica també. Una experiència molt bonica. Vam conèixer molta gent. I a la banda de los claveres no se'n recorda, a les Falles del Llenya. A l'Ucre, la banda de los claveres, tu no te'n recordes? Ah, sí. Oh, quina festa. Que tinc la gorreta jo, que la tinc guardat, i va per rato no veia. Però la part de Galtà és que li va pegar el director de les segones, també. Què era això, què? Quan acabàvem de dinar, tenien certes hores per a... Jo, el que seria mon pare no deguera dir. Me'n vaig anar, jugaven un partit de futbol. I quan el futbol ja estava a la manta, los claveres els jovenets. És el que vam fer, no sé què és uno del batell que tocava a la casa, d'agafar un catxirulo que tenia. I, clar, quan vam tenir que tornar, ens feia tard i anàvem les perseguir i correr i aquell estava mort. I me'n vaig deixar. Y entonces va a venir al director y va a pegar 2 gautaes. Morado ahí te queda, no para allá. Va reanimar, no? Va reanimar. No sé, moto no me'l vaig pagar. Per si acas. No tocava alguna, no? Però moto jo tenia, ese any, un tema entre l'altre ja quedava en ells. És que en Falles coincidien moltes bandes, cada una a la falla que anava, i un mateixos dies fent el partit de futbol, anaven les falleres majors i tot això. I anàvem al camp de futbol, també esperar que acabara el futbol per emportar-nos a les falleres per a la falla i ahir coneixíem a la gent d'un any per altre. No recordo, tinc que apuntar-te, li dic més. Però li va posar un parell de... Però mira, mos va quedar mort. Mort per espatarrat. Va sentar mal un dinar? Jo també sé que mos va quedar mort. Però, i nosaltres t'hi retraga, manem, no se fa part. Quan mos fem el panorama. I al cap corrien més a aparèixer.
Bueno, estem contant i recordant coses. Molt boniques. Però vosaltres, el dia a dia, éreu de les que aneu als assajos? Sí. O no? No, era sagrat. Era sagrat anar. A casa em dieu, avui toca assaig, i vas a l'assaig. I jo tenia que Des de anar. casa al dia, també. Sí, era obligatori. Jo menys uns dies... T'obligaven a anar a l'assaig? Bueno, sí, on anaven, sabien que tenien que anar, i el raconet del foc que estàvem, i ala, alçat i... Quins dies eren els assajos? Dimarts, divendres? No, dimecres, divendres, tres. Dilluns, dimecres i divendres. 3 dies? De 6, sí. El que fèiem era... I anàvem. El que el divendres era el general. Sí, potser dilluns érem un grup, i dimecres un altre grup, i divendres general. Anàvem tots. Érem poquets. Arribava el divendres i xerràvem, si portàvem ja ensaiat. Perquè si no anàvem... Aneu. Era habitual que el dia... Si no anàveu era perquè era una cosa de força major, estàveu malaltes. No he fallat mai finís de tronar i llampar, anar i sentar-nos i quedar-nos sense grup, però nosaltres allà estàvem. I on assajàveu? A la cultural. A la cultural. Ja passaves unes escaletes i hi havia escenari i allà ensaiàvem. I després d'alt vaig per l'escola, quan Pepe... I què tocàveu? Se recordeu del que tocàveu? Les peces que tocàvem? Sarsueles... Fampanito Roca, Sàvia... Tío Ramon... I obres no tocàveu? No tant. Entonces, podries demanar a vosaltres. Una que ara no... Hombre, la màscara de sis no tocàvem, Una sí que hem cridat per allà. En un mercado persa. El mercado persa de Pep Cendra. Ah, sí, ja. Sí, vaig tocar quan Pep estava. Sí, Pepe el de Pego, Sí, no? però Sí, però després no me l'han tocat perquè jo l'he tocat en tu. Sí que és Un veritat. mercado persa. Molt xula. Molt xula. Però nosaltres no mos podien demanar molta cosa, així que no ens entenem. Sí, massa. No, Però vam anar a algun concurs també. Sabia, Sí. A veure, Sofia sí que en sabia que era, però... Era un certamen de bandes que feien de la Vosaltres se'n Marina. recordeu de la lliçó de Pues mira si me la vaig repetir dies, que al final me la vaig saber de memòria. Quina lliçó? La 37 de Joieslava, encara me la sé. De l'eslava, la 37. Això no me la sé jo. No te la saps? Era l'art, també. I mira si me la vaig fer ensenyar i me la vaig remar. No la passava, jo remar, encès en mi. I de clarinet Un a dia ple també les escales. de memòria, i va tirar la clau i tot. I va fallar el molinet, em recordeu les vaig I jo tenia dissifat 3 o 4 mesos que porta la mateixa. Ja no la sabia de memòria, no es va oblidar mai. I no me s'ha oblidat encara. Però ella em va cridar volent dir, mireu, el que fes jo, jo no sé ni què trec. Si pot, 3 o 4 mesos no la mateixa. Era precís que al final me la sabia de memòria. I jo, fa molt bé, Jo me'n recordo de la de professor, estreno de campanes. El què? La marxa de professor era estreno de campanes. Quasi sempre tocaven el mateix. Repassaven moltes voltes. No havia un àmbit de... No era una banda de música, de poble, de passadobles i marxes de professor i el himne i poc més. Però després en Ximo Cendra, que d'això ja va entornar més als últims anys, Jo hi vaig estar que és ja quan van entrar totes elles, ja tocàvem... Pep ja vam començar a tocar alguna més. Nosaltres I estem parlant de després molt al principi. Sí, després Estàs sí. dient que en Ximo Cendra? Bueno, lo que Però antes en Pep Cendra. Ximo Cendra, recorda, i en Pepe... En Pep Cendra primer. Ximo va introduir més coses? No sé, jo recordo, home, a medida que la gent anava entrant gent, no? La gent que anaven, la gent jove que també que anaven ja més al conservatori, tot això, els professionals anaven tocant més d'això. Claro, al principi de tot, quan es va formar i van entrar elles, suposa que la cosa era més. Era més simple. Però a poc vam anar... I quan es començàvem a tocar,
Ja tocàvem algo del paper. Lucre, tu i jo, Emília, tu i jo, saps què saps? Cal dir el paper de mà, una cosa que saps. Marxa de professor, se me'n recorda. Marxa de professor. La banda tocant la cosa i moltes per darrere. Això passa. Antes, quan eres feliç. No podem dir que cap de músic m'ho retrata malament. Bartolomé. És que m'agrada l'atenció perquè han anomenat diverses voltes el mètode d'Eslava. Jo també vaig començar el mètode d'Eslava. No sé si recordareu que les 20 primeres lliçons era el compàs de 2 per 2. I a partir de lliçó 21, ja era 4x4, i era do, re, mi, fa, sol... I la lliçó 25 era mi, sol, do, sol, mi, fa, re, sol, do. I la lliçó 37, ahir mos paraven quasi tots. Ai, claro. Perquè ja eren corxelles amb puntillo, quasi la 37 era un obstàcul. I a mi també se va quedar gravat la lliçó 37. I de fet, mira si tenia jo gravat el 37, que quan vaig anar a la mili jo també tenia el número 37. El recluta 37. Que antes quan dies que si anàvem als assajos, jo volia dir que a part de que anàvem als assajos, anàvem a tocar. Vull dir, és que anàvem, jo recorde que a festes sobretot, que tocàvem a les despertaes i a lo millor mos havíem gitat no sé a quina hora, perquè eren festes, i a l'endemà estàvem allí. Que ara trobo que es salveu, perquè toqueu ja més tard, no? Pero entonces, allí estaven. I a més és que mos agradava, perquè després l'esmorzaeta, no sé què. No sonava igual, la banda no sonava igual, senties alguna pitaeta per algun costat. I ara estem afectats, alguns afectats, però estem també. Solem estar. Lucre, quan vosaltres estàveu, també feu concerts i tot això, o més era de banda de carrer? Era més banda de carrer, però potser arribava el dia de Santa Cecília i sí que fèiem un concert, que el preparàvem en alguna peça més especial, però en passadobles sobretot. El que he contat antes, que ho fèiem a la Cultural, i després una ocasió ho vam fer al cine, però no l'assistència del públic, així com ara veus que la gent va. Jo és que vosaltres no he tocat en Rosa i Maria Rosa, sí, i sí que recordo ja, fem més actuacions de carrer que concerts, però ja teníem també certs concerts. Fem potser el de Santa Cecília, que és el primer, fem un concert. Pues a la despedida del mestre fem un alt, però fem ese, jo crec, soles. Crec que soles fem ese. És el de Santa Cecília, ni fem a Nadal, ni fem a Sina... No és com ara, no. Era més anar a l'ensaio. Anar a ensayar i anar a ensenyar el paper. I allí t'ensenyaves? Ja està, no venia més. I estaves esperant per això. Venen de Fales, Vicent Esquerdo, el de gent major. No volem anar, Vicent feia. La joventut què diu? Sí, la gent major... S'ha d'anar, pues, si la joventut diu que sí, s'ha d'anar. És que mos apoyarem en tot. Sí. Quan anàvem a algun puesto a tocar, no mos agradava dinar, anem a res més, us posem un bocadillet o el que... Som tu no és malcriat, però almenys nosaltres som malcriats. A Falles, al Gira va anar 2 o 3 anys, trobe, i mos quedaven per les cases dels falleros. Sí, sí. A Carcasset. Que dormien amb Benissos. Quan Pepa se pegó el llibre a la casa, com us passa per a la vida. Em falta trompetes, me'n recordeu de Papero?
Sí. Nosaltres sí. A veure... Papero. Sí, els de Pego venien així a Sí, tocar amb nosaltres. I Miguel el de Sàrria també venia. I Miguel el de Sàrria també mos apoyaven els músics de fora a voltes perquè nosaltres no érem prou músics. Quasi sempre I tenien que demanar músics de Sàrria o de Lissa i venien a apoyar. Això no us veu? Parlant de Joaquín Samanar tindria, que no tenies de sapar, Samanar Joaquín a la Mili? No, i quan nosaltres no anaven al girar, vull dir que a Carcaixent, d'alguna manera no al girar, a Carcaixent mos quedaven en cases, però aquí no venien, entonces nosaltres no, a quedar-se nosaltres no. Que per cert, després vas anar, ja tenia la meva filla i tot. I me'n vas A Carcaixent les xiques éreu privilegiades, Sí, molt bé. Quedeu a les cases. Vosaltres damunt de canyissos i alguna pista. D'això ara parlem també de vosaltres. I això no ho vaig cobrar perquè Salvador va dir no tenim diners. No tenen diners, que eres el cotxe de la Pantana. Comprar canyes. Sí. Va ser l'any antes de la Pantana que va entrar i l'any de la Pantana no es va fer falles ni res i l'any següent també van tocar de ball. I les mantes tenien un pan de fac. Lucre, me comentares que el director hi havia moments que no vos feia cas o que no te feia cas. Vale, no, això era... Què passava ahí? Què passava? Des del punt de vista del director m'interessa. Nosaltres pràcticament vam passar de solfejar un any o poc més, mos donen instrument, mos posen a tocar la banda i mos tiren al carrer a tocar, volíem i sí, també. Entonces, quan el director dirigia i es dirigia als clarinets, doncs es dirigia als clarinets. A Joaquín, ton pare, es dirigia al llandero, es dirigia a Mengual, els que tocaven el clarinet, moll. I nosaltres com a que ens sentíem discriminats perquè teníem el clarinet en mans però no es dirigia a nosaltres. No comptaven. Doncs deixàvem el clarinet damunt, que tenien 13 anys. I diem, quan toquen els bombos, ens posem el clarinet a la boca. I quan el director es dirigia als bombos, nosaltres posàvem el clarinet a la boca. Però això era com a dir... Per protestar. Per protestar. Això va ser dies després, quan ja es van enfadar amb nosaltres. Nosaltres ens van rebotar. Vull dir que... Però és perquè el director, doncs clar, es dirigia als clarinets, quan la melodia la feien els clarinets. Nosaltres era bulto el que fèiem, entonces era sentar-nos i mirar la partitura, no sabíem tocar encara. Ens havien donat el clarinet i no sabíem encara ni com posar els dits. Però ens sentíem ofeses quan el director no es dirigia a nosaltres. I si decidien que el clarinet anava damunt la falda, anava. De fet, quan es va enfadar, Emília i jo vam agarrar els clarinets, ens vam deixar damunt la taula i ens vam anar. I era el meu canapé que tenia... Però això va ser esporàdic, no? Jo tinc una pregunta per fer-te, Lucre. No mos veiem mai per a fer una... No, però és que m'ha vingut al cap bastant així. Nosaltres em portaven calcetins. Sí. Blancs. I va ser quan estava a Salvador que molta mos van negar a portar calcetins. Algo jo sé que va passar. Sí, però algo va passar que no sé. Al final, sí. Jo no sé si a Salvador o aquí. Calces o però si jo trobo que quan Salvador ja anàvem en calça. Jo me'n recordo de nosaltres que vaig dir, no, vostè que té que portar nosaltres sí. Pues perdoneu-me. Jo vaig ser una de les que vaig dir, jo calces no vull, jo no format volia calces. Perquè érem més majors. Pues no ho recordi això. Calcetins blancs. Jo no recordo. Jo no dels calcetins. Però després el cosa que té va ensenyar i parlar amb vosaltres, els majors, i els calcetins. El calcetí m'ha costat de llevar. És que és molt còmode. I com va ser de la falda? Perquè... La falda va ser
poquet després d'això. L'any que vaig entrar jo va ser quan van canviar els uniformes i el van posar falda per als xiques, però sabeu com va ser la història de sempre. No, van canviar el traje i ja Sí. està. Perquè com vosaltres sí que vau demanar pantalons, com... No degueren de tindre massa oposició com la primera vegada. Però era falda pantaló? No. Tenia un cuello ahí davant. La camisa. Pareix una falda pantaló, jo la tinc així de Sí, sí, però no, era falda. Era falda, però Pues era nosaltres recta. teníem este uniforme, que és el primer que va fer la banda, i com feia molta calor d'estiu, i Monys tenia tenda de roba, va dir, farem un uniforme d'estiu, portaré, se'n recordeu? Un pantaló beix i una bluseta blaveta. I no portàvem ni escut ni res, anàvem xiques, homes, tots amb pantaló beix, nosaltres d'home, perquè era un pantaló d'home, i la bluseta, se'n recordeu, Pepe? Ahí nosaltres encara no havíem vist. Pues no, Pepita, Charo, Maite, sí. I d'estiu anàvem amb aquest uniforme perquè este era massa calent. Lo que sí que anàvem d'estiu era en la falda i la camisa de màniga curta. Però això després. Però això va ser després. Però primer no. El pantaló no era blau marino, la camisa blava? No, el pantaló va ser després, amb la camiseta blava. Jo tinc fotos, jo tinc fotos d'això. Tens. Pepe, tu te'n recordes? Era Jo tinc fotos, primo. sinó com si fora de raser. Anaven tots igual, homes i dones vestits tots igual. No portaven gorra, no portaven res que significara que era una banda de música. Però ens van fer un uniforme per anar vestits tots igual i si hem a tocar les festes que hicíem d'estiu anàvem en aquest pantaló i aquesta bluseta, pantaló igual tots. Sí, perquè aquest primer traje era gros, perquè jo Calent. me'n recorde que el Calent. tinc encara, me'l conserve i era una tela molt gorda. Després en el blau més oscur que me'l van fer ja, canviava, era més fresc, però ese pesava. Se ven vídeos de protección. Sí, sí. Ese per l'hivern. A l'home que me va canviar de pantaló se'n recorda molt. Si diu encara, se'n recorda encara. Conserveu tu, has dit que conserves el traje? Conserveu el traje? Sí, els dos. Jo el meu el vaig... tinc la gorreta, però el trajet, jo no sé, alguna xiqueta que entrava o alguna cosa, jo ja no estava i el va passar. I tinc el de falda. Que ahir no portaven gorra amb falda, veritat? No. Ahir, el de falda no ens van fer gorra. L'oscur ja no portaven. Jo sí que tinc, que és la gorreta. La gorreta encara està l'altre dia buscant coses. Vaig dir, la gorreta la deixa de... Jo tinc a casa. Però el que és l'uniforme no el vaig donar, claro. Igual que l'instrument, no sé, alguna xiqueta que entrava, no sé si era la Julià o era de la talla més o menys la meua i li vaig passar l'uniforme. És que l'uniforme també s'heretava. Claro, sí, sí, també anava, sí, jo també, donaven quan vaig entrar me'n van donar també uno que em venia un panco. Anaven els pantalons així a rinxo de tobillo, però claro, era lo que Era lo que hi havia, hasta que després ja van tornar a fer els altres. Vosaltres, si voleu ja per anar acabant, cregueu que la vostra aportació a la banda, jo estic segur que ha sigut per a molt, no? Per el que estàvem dient, no? Que quasi no estem per generació espontània, sinó que estem per la voluntat i per l'esforç de moltes persones. Històries que se queden en la intimitat i que està bé que afloren i que se coneguen, no? Però vosaltres cregueu que la vostra aportació a la banda ha sigut fructífera? Tornaríeu a repetir o s'arrepentiu? Voleu? Sí, segur. Sí, jo també penso que a veure, tot el que jo he viscut i això, jo tinc dos fills, un no ha vingut, però la meva filla sí que intenta inculcar-li la convivència, el que ha sigut la convivència, el bé que m'ha passat, el que he estudiat, el que m'ha costat i tot, però sí que m'ha servit per això, per jo poder dir-li això, però si no jo no li ho haver pogut dir. Sí. El mateix pense jo també he educat a les meves filles, a les dues en la música, perquè volia que elles experimentaren el que jo havia viscut i la manera era des de ben menudetes facilitar que anaren a música, per a que ho visqueren.
Jo també tinc una filla i també l'ha inculcat en la música, però ella també ha anat al conservatori i tot això, ara fa poc que s'ho va deixar. Però el que passa és que ella va agarrar piano, entonces piano, quan no és de banda, no he pogut viure el que no he entrat en la banda, no he pogut viure el que és l'experiència d'anar així al carrer. Però bueno, per almenys la part musical professionalment sí que la té. Que d'una altra manera, si no haurem viscut això, però potser no ho coneixes. No ho coneixes, no tindrà l'al·licient de poder-li dir prova-ho, si no t'agrada, vaig a casa. Doncs no ho haver, jo penso que no ho haver pogut fer, conforme ho ha fet. Jo, de veure mateixa avui que Laura ha entrat, que està ahí a la banda, damunt en un instrument que tu tocaves, doncs per mi ha sigut un dia avui que no l'oblidaré en la vida. Jo tinc també un dia especial, que és, tinc una cosina germana, la xiqueta toca la flauta, que és Rosa, i em va donar una sorpresa molt gran. Va vindre un dia a ma casa i diu, vull parlar amb tu. I dic, Rosa, és que la banda. Dic, Rosa, fas molta l'alegria més gran que em puc donar. Però vull que sigues la meva madrina. Déu faci bé que tarda molts anys a morir, però ha sigut un dels dies més feliços que he tingut. Que ella em feia madrina de la banda. Em vaig sentir superimportant, superimportant. Això, a on era? Aquí, Rosa, la que toca la flauta, Rosa Martí Llobet. Sí, Rosa. Molt feliç. Vaig estar, i ho recordo sempre, molt feliç. Molt. Jo ja he contat alguna vegada que tinc una filla de quasi 7 anys i no vol saber res de la música. No vol saber res. Odia la música. No me preocupa perquè vull que siga feliç. Però el que sí que sé que si no s'enganxa a la música se va perdre tot això. Se perdrà tot el que hem viscut avui, els armossats. Independientment de que uno siga professional o no de la música, perquè a nivell professional jo crec que la música... És a nivell personal, és un creixement personal brutal. Tot el col·lectiu que se viu i tot això. Me pareix molt important. I vosaltres esteu així un poc per a transmetre aquest testimoni de lo que heu viscut i de lo que heu aportat a la banda. Clar, és que veiem que des de sí, però hi ha molta gent professional, òbviament. Perdona, no ho digues tot perquè d'ací poc estàs tu així. Però bueno, parla. No, però que és cert que hi ha molta gent professional, òbviament perquè això ho han guanyat també, no? Però antes ha hagut unes persones que han intentat que així hi haguera un conservatori, antes han hagut unes altres que una escola de música, antes que entraren dones a la banda, vull dir, això sempre ho hem imaginar que és una gran família i cada un és cert que ha portat el granet d'arena. Tantes aixina que a mi, per lo menos, jo cada volta que us veig alguna de vosaltres, per supost, sou amigues, altres mos ajuntem més i menys tant, però sempre som músics. Sempre, el que queda ahí és que vau estar a la banda, que som músics. Entonces, el meu fet de compartir això és com si ja... Et sentires... Sí, i això ha sigut així gràcies a tot això. I tot això té... Ara perquè ho veiem molt fàcil tot, però té moltíssim valor, perquè sou moltes hores, moltes persones, molts sacrificis. I vull dir, som realment afortunats. El divendres no cabíem així. És que no cabíem. L'any que ve no sé què farem. I quan veus tot això, o quan la banda és pel carrer som tants, no veiem la banda, veiem tot el que n'hi ha ahir darrere. Gràcies a tots els que ho han aconseguit. I clar que heu fet un paper molt important. Aquesta banda sempre recordarà. Gràcies. Jo penso que la joventut que entra de que els homes es volcaven tots nosaltres. De que els homes es volcaven tots investigadors. Això no m'ho he viscut. Sí, d'una altra manera. Estic parlant del temps que estàvem nosaltres, en l'any 72, 73, 74. Què vam demanar nosaltres?
I pujaven de l'autobús a tocar, i si una s'havia variat en el nou i estaven tots donant-nos ànimo i s'havien suspès igual, no podem dir que un home, un xicón en aquell entonces mos ha tractat mal, al contrari. Diners sempre per davant i és que no es pot explicar el que m'ha dit, perquè ha sigut molt per això jo ara vaig a contar una experiència particular ràpidament, vull dir, al cap d'uns anys d'estar a la banda, vaig ser presidenta, després vaig estar a la directiva de la Federació de Bandes i allí em vaig donar compte, però clar, a mi em pareixia molt estrany, de que n'hi havia moltes bandes que encara les dones pintaven poc, i això fa 10 anys, és que té la meva filla més o menys, no? De fet és així que una de les ponències que quan es fa l'Assemblea General de totes les societats musicals de la Comunitat Valenciana va ser el tema de la dona, que la vam fer la secretària de la Federació de Múrcia i jo allà a Morella. I clar, a mi em pareixia estranyíssim, vull dir, aquí jo no havia vist mai una distinció ni en edat, la veritat, allà està Pepe, que és el més major, sempre havien sigut tots iguals, en edat, en sexe, vull dir, i a mi em pareixia estranyíssim. Jo havia sigut presidenta de la banda, dona, i damunt la directiva érem, si no més dones que homes, tajo parejo, vull dir, però el que tu dius, esta banda és que damunt s'ha criat i ha viscut d'una altra manera i tot això ha fet que al llarg dels anys també siga el que és, perquè això és important. De tots els homes. No podem dir, és que este so, este allò, no. Ja t'ho dic, que si plegàvem Mos sentaven a l'autobús i no parlaven, que normalment se venien tots a veure què havia passat. Tots, des de Pepe, m'ha tocat amb Mazalles i a Pepe mos haurem reclamat i que estaria part de nosaltres. Diu que sí. I és Gatero, pobret, allí el teníem assentat a l'altre costat, entre uns suspensos, si mon pare que em dirà, m'agrada este xic. Era tot el dia així, s'alçava el Gatero, que ja estava a part de moto, s'assentava un altre. No contestaven a soles, no contestaven. Això fue molt bonic, molt d'apoyar per això, molt. Que sempre em dic que, a part d'una banda, ha sigut sempre una família. Sí, però potser posa cas, tu i jo. Tu i jo potser pot ser que no mos ha vingut a bé. Pot ser, no? És molt difícil. Ja, i hem d'això. Dime en qui no mos han portat bé de la banda. Quan vosaltres estàvem. Si és que no podien demanar, no podien dir que mos fem una sabata, perquè m'he anat a comprar-vos una sabata. Per això era antes. Sí, jo estic dient el que vosaltres han viscut, no sé que no ho han viscut, però nosaltres, per ser les primeres, han sigut unes malcriades cotxines i tu ho saps. És veritat, Mati, i això és d'agrair tota la vida. Si és son pare... Si és son... Bueno, no hem ballat per damunt la taula son pare i jo. Ballar, tocaven un passador i hem fet. I si, vai, que cara, aquí és. Damunt la taula. No hem ballat per dia o i com Pepe i jo, mon pare i jo també. És que era una família. I el Noel també. És que va ser molt bonica. Per lo menos jo la recorde molt. Això no sé poc després se tornaria, però no tinc que dir el mateix que he viscut. Jo vull guardar més el recuerdo. Perquè ells que eren tots. Quan m'ho vau posar pel WhatsApp, ningú va dir no, totes supercontentes. I agraïdes, té molt agraïdes. Recordar una part de la teva vida que t'ho has passat superbé, no has tingut mai problemes i no l'oblidaràs mai. Mai. Però és que és hasta el punt de que si, no sé si vas per ahí, hi ha diverses bandes a Mors o algun lloc o alguna cosa, i jo no dic la banda del meu poble, jo dic la meua banda. És que avui encara tinc aquest sentiment de que jo soc de la banda, no? I que la banda és la meua banda. De tot això jo crec que ja ho diu tot, trobo que totes estem en el mateix cas. Molt bonico. Molt bonic. Bueno, històries de la nostra història se tracta d'això, de que les persones vagin contant i vagin dient què és el que n'hi ha.
moltes gràcies i Gràcies a vosaltres. si voleu continuar ara en les coquetes en això podem continuar. Podem continuar lo que no Ahí podem contar de Alexis més. Però vosaltres Més apartats. Però que vulgueu i necessiteu podeu contar en tot. Però espera que torna-ho a dir perquè la gent no s'ha enterat d'això. Que en totes nosaltres, de lo que necessiteu a la banda, no dudeu en cridar. Ahí estarem. Però tocar? Tocar? No se sap. Jo ara justament no puc tocar. Depèn de lo que sigui. Bueno, però ahir quan acabar del concert estaven xerrant totes de que no tornarien, Algo montarem. Tenim que donar una sorpresa. Potser que serà una sorpresa. Sí, algo farem. Per si no teniu ni idea, Juan Pedro està portant una batucada que no Sí. Juan, calla la boca, Pues això és el que ens va llamar. Això és el que ens va llamar. Igual no ho fem, Donem l'enhorabona perquè va estar molt bé. Maria Rosa, Lucre, Josefa, Maite, Rosa, Pepa, Maria Rosa, Josefa, moltes gràcies. Ha sigut un plaer poder escoltar-vos. Moltes gràcies, senyores i senyors. Hasta l'any que ve. La semana que viene ensayos. Dimarts ensayo.